Hola, bones, sóc Esteve. Jo sóc Miguel. Jo Adrià. I som una xicoteta representació del que és Auxili. L'any 2009, Auxili va enregistrar el seu primer treball Existirem, el qual va tindre una bona acceptació per part del públic, però no va ser fins l'any 2013 que van publicar el segon disc Dolç Atac, quan es van consolidar definitivament, tocant a grans festivals de València, Catalunya i altres parts de l'estat. Vull fugir d'aquesta ciutat i el fum del plàstic m'ofega. No tinc forces per a oblidar i l'horitzó s'esdevé complicat. Bueno, pues sí, farà uns 10-11 anys que vam començar en aquest projecte. Érem uns xiquets, en tindrien 15, no? 15 o 16. I bé, la veritat és que ha plogut molt des d'entonces. Va començar tot un poc fugint de la música de conservatori, la música de banda al carrer. Necessitàvem fer altre tipus de música, un altre estil que ens motivava més, i vam decidir muntar un grup de música. També per referents, no?, que teníem per davant, com Son Obrin, El Jugac del Poble, La Gossa Sorda. Ens agradava aquell estil de música i bé, es van posar manos a l'obra. Camí de l'abisme i el trobe, vull alçar el cap, veient la caiguda no estic tremolant. Quizá tinc sensacions de poder volar i ens en victoriós i a les portes del fracàs. Hailey se'n van, sense direcció, sense brúixola ni timó, però caminant jo va. Però caminant jo va, jo. Diu, Surt de xiti plàstic fàstic i amb un patètic consciències predissenyades i altre món sintètic. I dius que és dur parlar del futur, doncs derribem un altre mur si estic amb tu i ens en segur. I ara exploto la meua ràbia en forma de cançó. ràbia eterna, si la impotència no ens cura el mal. Després d'un parèntesi a la vida d'Auxili, se n'adonaren que allò que realment els agradava i els faria seguir endavant era el reggae. És per això que decidiren elaborar un nou projecte amb una formació diferent, cares noves i idees fresques per tal de tornar al panorama musical amb més força. L'evolució és una cosa normal en un grup quan portes molt de temps, no?, i vas fent-te major. Entonces, bueno, al principi tocàvem més de tot, rock, ska, un poc de reggae també, i teníem dolçaina, i bueno, a poc pues, vam canviar, vam anar pues, evolucionant un poquet i escoltant molta música, perquè bueno, al principi, com bé ha dit Esteve, sentíem 3-4 grups aixina en català i poc més, i després pues, vas obrint i vas escoltant més música i bueno, hasta arribar pues, a l'estil que fem ara, que és reggae, un poc de tot, de mestissatge també, però bueno, és el que més es defineix i bueno, estem a gust ahí. Abans de fer el Dolç Atac també vam fer ahí un paró de reflexió i tal, i bueno, en qüestió de provar i gustos i tal, vam decidir pues, tirar per el reggae, que a tots ens molava i tocant ens trobàvem a gust, entonces vam tirar per ahí. Quizá tinc sensacions de poder volar i ens en victoriós i a les portes del fracàs. Camí de l'abisme i el trobe, vull alçar el cap, veient la caiguda no estic tremolant. Quizá tinc sensacions de poder volar i ens en victoriós i
i a les portes del fracàs. Avui per fi ha arribat el dia de somriure-li a la vida. El paper del productor ha sigut fonamental en el creixement d'Auxili. Samuel Ferrer s'ha encarregat de la gravació i producció dels 2 discs anteriors i també del que estan a punt d'estrenar. Seguirem buscant la llum del far de la rebeldia. Pues bé, del Samuel, pues realment tot, no? Crec que és un pilar fundamental d'Auxili que, vamos, si no estiguera ell, no dubte que haguem arribat on hem arribat. I bé, a banda de Samuel, l'estil nostre, ja no l'estil, sinó el so personal d'Auxili, que poquet a poquet anem fent, bé, això és en gran part feina seua. I bé, és el nostre segon pare, en resum. Doncs bé, fa una setmana a redes socials vam avançar ja el seu nom, que es diu Instants Cremant. La veritat que és un nom que li hem pegat moltes voltes i al final pues, bueno, hem decidit Instants Cremant per moltes coses. Pensem que per una part els nostres instants, els nostres moments com a grup estan un poc així, no? en ebullició, estan a punt d'explotar, i per altra part també nosaltres sempre intentem dir alguna cosa en les lletres, no? Un poc conscienciar un poc el que es passa en el nostre dia a dia. Aquestes setmanes i aquests mesos, i deia fa temps que està com ebullint algo, no? Que està cremant algo ahí, i volien reflexar un poc al disc, i aleshores això va ser la conjunció que ens va donar Instants Cremant. Les cançons seguim un poc la línia, no? Del Dolç Atac, podríem dir. Com a temàtica tenim temes que parlen de les nostres inquietuds, com hem dit abans, d'amor, temes que parlen un poc de lluita i moment social i polític, i bueno, també hi haurà unes col·laboracions al disc com són... No les anem a dir, però bueno. també hi ha duretes col·laboracions per allà al disc. I no res, que esperem que us agrade, que a nosaltres la veritat és que ens motiva molt i en quedem molt contents d'ell. Tots els dissenys de la portada i el que va ser tot el disc ho ha fet David Segarra, que ja ha fet algunes portades a Obrint Pas, i bé, també reconegut també per el llibre que ha fet de Gaza, de Nàixer, Viure i Morir a Gaza. També ha estat involucrat en un muntó de lluites, com siga la de Gaza en Palestina o en Venezuela també, que ja vos anunciarem alguna coseta més avant, si tot va bé. I bé, la veritat és que un crack. I a banda d'enguany, per a este disc també hem pogut comptar en un muntó de cracks, com per exemple Chepo, que ha vingut a fer-nos les fotos, i també volíem fer alguna especial i hem comptat en Francesc Biosca, que és un artista d'ací d'Ontinyent. Genial! Cantem per no plorar, Que no ens queden llàgrimes. cantem per no plorar. Cantem per no plorar. Cantem per no plorar, que ja fas d'aguantar. I escoltar mil històries molt tristes, la tele, revistes, polítics de xistes del futbol i els seus bíceps, el curro i altre finde, i ara demana auxili per poder-me alliberar. Cantem per no plorar, no ens permet ni ens deixa caminar. Vull cantar, vull contar una història sense glòria, si és per recordar. Bueno, pues tocarà festivals com el Vinya, el Festivern, l'Acampada Jove, el Rototom. Són festivals que sempre des de ben xicotets que hem anat de públic, no? Des que teníem 17-18 anys, i aleshores pues, de repent veure damunt d'aquell escenari, no? I que el donen el micro i que el diguen ara el toca tu, pues, la veritat és que és un somni fer realitat per a tots nosaltres, i bueno, en aquest tercer disc volem poder continuar en eixe camí i tornar a xafar aquests escenaris que l'any passat tantes alegries ens van donar. Hem cantat per sentir-nos lliures, per dibuixar junts altres somriure, hem parlat de llibertat entre barrocs. A la pregunta si s'esperaven arribar tan junt, ho tenen clara. No.
No, clar que no, per supost que no. Joder, jo porto des dels 15 anys anant al Vinya Rock, anant a l'Umbreras, anant al Marea, etc, no? I, vamos, en ningún moment esperes, lo que deia Esteve antes, en ningún moment esperes que vas a arribar a tocar ahí, saps? Però bé, quan tens 15 anys ja no és aquesta il·lusió la que el mou, sinó la il·lusió de simplement anar al local i tocar, saps? I tocar lo que t'agrada i ja està. Però què va, en ningú moment. I lo que queda encara. Esta vida m'intimida si no entre en joc de seguida i encremen al foc. Entre tant de concert, gravacions i viatges, ens podrien contar moltíssimes anècdotes. Bueno, Sam té una filla que li diuen Dolça, que va néixer més o menys farà 2 anys i mig, 3, un poc abans de gravar el nostre Dolç Attack. I bueno, un poquet per ella i tal li vam posar aquest nom al disc. I com no anàvem a ficar altra volta res de dolça ni res, pues, com aquella va per ahí en l'estudi, que va fent les seues mogudes i furtant cables i històries que agarra per ahí, pues, un dia de comboi ahí en l'estudi vam dir, che, la Dolça, com ja més o menys li s'entén tot el que diu, que parla prou bé ja, vam dir, podíem clavar-la ahí dins i que gravara algo. I res, al final la vam clavar en l'estudi, li vam ficar una cançó, li vam dir, mira, a veure si dius un paio de paraules, i aquella, pues, com no té vergonya, ni la coneix tampoc, pues, es va ficar els auriculars i es va ficar a cantar, i avui ja... Bueno, quan escolteu el disc ja veureu el seu toc que l'ha deixat ahí, a veure què vos pareix. Per sentir-nos lliures, per dibuixar junts altres somriure, em parla de llibertat entre valors. Lliure, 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 lliure som. Lliure, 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 lliure som. Que risa un baila i que diverte. Lliure, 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 lliure som. El festival. Lliure, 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 lliure som. Lliure, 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 lliure som. Reptes... Bueno, la veritat és que reptes en tenim tots un muntó i com a grup realment el que ens agradaria és, a part de bueno, seguir la marxa que duiem de tocar al País Valencià i Catalunya i bueno, eixir un poquet també, no sé, mos agradaria anar a tocar a Sevilla, saps? O per dir-te algo. No, molaria estendre un poc més la música i sobretot ens agradaria eixir fora de la península. Ens agradaria pujar cap al nord i tocar en, no sé, en Alemanya o coses així, festivals molt xulos que n'hi ha per allí. I bueno, això seria el repte per a l'any que ve i l'altre. Saps? Que no sé com acabarà això, no sabem res, però bueno, seria una de les coses que ens interessa prou. I bueno, no sé, fer un altre disco d'ací 2 anys i, saps, seguir la marxa hasta que mos tiren d'ací. Bueno, també personalment créixer com a músics, no? Dins del grup és una cosa essencial que conforme anem creixent nosaltres com a músics, instrumentistes, doncs també es nota en el nivell del grup. I aleshores, com a repte personal també, pues millorar cadascú en el seu instrument, penso jo que és una cosa essencial. I bé, també intentar un poc normalitzar també el valencià dins de l'estat espanyol, que és una cosa que costa, i bé, i poder anar a tocar a Madrid com anaríem a tocar i que siga una cosa normal i tant així com siga en Galícia o en Sevilla o on siga. I bueno, ja en un futur poder eixir per Europa ja seria espectacular. I podem avançar un poc el que serà el principi de gira, no? Que el primer concert de presentació serà el 9 d'abril a València, al barri de l'Adrià de tota la vida, a Benimaclet, i un barri que per a nosaltres és molt representatiu també. Han estudiat allí molta gent del grup i seguim anant allí, seguim tenint vida allà a Benimaclet. I la veritat és que presentar el disc amb La Raïz i amb Zoo pensem que serà un bon començament de gira. D'ahir ens n'anirem
a Madrid, també amb la Raïz, que tenim la sort de que han comptat amb nosaltres per fer aquests concerts de presentació del seu disc. Cada pieza que me coma será un pasito menos. Quiero ver esa corona rodando por el tablero de la vida, lamiendo sus heridas. Cada pieza que me coma será un pasito menos. I res, passarem per Barcelona, per Castelló i al Vinyarroc. Per alguns puestos més. I bueno, això és el que és el principi de gira, no? Després ja, aquest estiu, la veritat és que tenim prou de concerts, per sort, i no res, a no parar. Anem a fer un videoclip també i poquet a poquet anirem presentant algunes cosetes abans del disc i res, pròximament traurem el cartell de la gira de presentació, que no eixiran tots els concerts, però bueno, eixiran ja uns quants per a que la gent que estiga a prop d'on anem a tocar i tal, que vinga a veure-mos, i si algú vol agarrar el cotxe i vindrà a veure-mos on siga, pues, també està convidat i res, anem a preparar ja el que és el directe nou i a veure com va l'assunt. Pues sí, com hem dit abans, dins del disc de Distants Cremant també està Detonem l'Estona, que és la cançó que van treure l'any passat i que també va tenir una bona repercussió. I no res, sols dir que van gravar el videoclip amb Pau amb Morzígol, que sempre ha treballat amb nosaltres. I no res, en el tema de Detonem l'Estona parla un poc sobre el temps, no? I la manera en què invertim el temps i la manera en què la societat ens limita un poc el nostre temps. I la veritat és que volíem inventar una bomba, no? Una bomba musical que el que farà és detonar l'estona, fer parar el temps i que ens farà recapacitar un poc sobre aquest sistema tan frenètic que tenim, no? Este dia a dia que ens fa un poc presos d'esta societat capitalista. I res, per això detonem l'estona, per això el posar la bomba metafòrica al campanar, no? I res, ens deixem amb ella a continuació. Ganes d'aturar el teu cos, de no sentir-me nerviós, torno a escoltar 10 segons entre versos. Tàctic, temps que vola ens demora, temps que no tens per tornar a ser persona. Hem de sortir fora, detonar l'estona, ser l'eclipsi i l'ombra. Trona, ressona, aquest sistema t'empresona. És com funciona, tancat en 3 minuts, la vida s'evapora, l'agulla es detindrà, destrossarem la roda. I és que passe mirant, contemplant des de fora, mamà que no ves l'hora i el rellotge l'arena s'enfonsa. Tornarà el somriure als teus ulls, no fugirem, farem volar el fum i és parar, és pensar el que vull, és divisar en la boira la llum. Volar la metralla, al boca m'estalla el temps, poc però poc a poc, tentar si no és ara, el compte enrere acaba. Volar la metralla, al boca m'estalla el temps, poc però poc a poc, tentar si no és ara, el compte enrere acaba. Compren robent el present, manipulant el seu conscient. Sí, les meues paraules volen amb el vent per tots aquells que detonaren el seu moment. 2060708, res del que dic té sentit. Soc 3 segons de la teua vida, més enllà de la pantalla entendràs la rima. I és que passe mirant, contemplant des de fora, mamà que no ves l'hora i el rellotge l'arena s'enfonsa. Tornarà el somriure als teus ulls, no fugirem, farem volar el fum i és parar, és pensar el que vull, és divisar en la boira la llum. Volar la metralla, al boca m'estalla el temps, poc però poc a poc, tentar si no és ara,
Desterraré la por, la boira d'aquest malson. Poco, però a poc. M'abrigarà la llum, l'escalfor d'aquell segon. No som ni soterrani ni terrat, dia a dia el del teu costat connectat. Poco, però a poc, recuperem el foc, acabarem guanyant el joc. Vola la metralla, el meu cap està allà al temps. Poco, però a poc, ben tard si no és ara, el compte enrere acaba. Vola la metralla, el meu cap està allà al temps. Poco, però a poc, ben tard si no és ara, el compte enrere acaba. Ben tard si no és ara, el compte enrere acaba. Bé, doncs moltes gràcies a la MK per fer un programa d'un espai musical i bé, i esperem que siguin molts programes i que puguen treure a tots els músics d'Ontinyent, que no són pocs.